Només es pot veure l'eclipse amb les ulleres homologades, que són aquestes ulleres. La manera de posar aquestes ulleres és sense mirar el sol directament, baixes la mirada i te les poses. Les ulleres han de ser homologades i han de tindre el certificat de la ISO 12312-2. Són ulleres que es poden adquirir a qualsevol establiment especialitzat, com farmàcies o òptiques. Desconfiar de preus molt econòmics que es puguin vendre per internet. No es poden utilitzar ulleres de sol que utilitzem per esquiar, no es poden utilitzar radiografies, no es poden utilitzar màscares de soldadura. Això, a més, ens farà un dany major perquè dilatarà la pupil·la i al dilatar la pupil·la entrarà més llum i encara ens pot fer més dany ocular. Hem de prestar especial atenció amb els nens petits perquè tenen les pupil·les molt grans i els hi passarà moltíssima llum i, a més, els seus mitjans que hi ha dins de l'ull són tan transparents que encara passarà més llum. Hem de vigilar molt amb els nens que si han de veure l'eclipse portin constantment les ulleres posades, no se les treguin i no mirin el sol. L'ús de les ulleres hauria de ser constant i, sobretot, no mirar tota l'estona al sol, fer intermitències, mirar una estoneta, 10 segons, i després deixar de mirar. Quan sigui l'eclipse total, que aquí a les Terres de l'Ebre serà d'1 minut i alguns segons, sí que es poden treure les ulleres per l'eclipse. Gaudeu de l'eclipse, feu-ho amb protecció, és un esdeveniment únic, que tenim la sort a la nostra zona de veure'l de forma total i potser la nostra recomanació des del centre seria que ho gaudiu i que les imatges gravades ja les trobareu amb altres comunicacions de major qualitat.